Benvinguts al Zoo de Barcelona. Avui, al Zoo Desconegut. Som-hi! Mira, Damià, has vist? Josep, està ple d'ocells. És una meravella. sí. Pensem que estem a Ciutat Vella. El Josep porta dècades estudiant les espècies urbanes de la ciutat. Sí, Quantes senyor. espècies podem trobar? Aquí al zoo et sorprendries. El zoo, que és al final és la ciutat, no? Estem al mig de la ciutat de Barcelona. I l'any passat van arribar a comptabilitzar l'espècie número 200 que s'ha pogut veure dintre del zoo. En els millors ecosistemes, a vegades no s'hi arriba. Evidentment no hi ha 200 espècies a l'hora. Hi ha algunes que són accidentals, que s'han vist poquetes vegades, però n'hi ha altres que són residents, que poden viure residents només a l'estiu, que venen només a l'estiu, altres viuen durant tot l'any al zoo, i altres doncs, viuen només a l'hivern. Però que nidifiquen, és a dir, que crien al Sí. Zoo de Barcelona, quin nombre? Mira, que visquin aquí són unes 50, a prop de 60, No i és que poc. no és poc, i que nidifiquin, varia entre 35 i 37 espècies. Poden criar aquí al zoo. Hola, soc l'Oriol Tello, soc nedador a Balat Pelico i estic col·laborant amb el Josep aquí al zoològic, que estem estudiant els ocells que ocupen aquest espai. Ara estem intentant agafar els últims ocells que migren. El parc zoològic és un espai que l'ocupen diferents espècies d'ocells al llarg de l'any. En un principi, ara estem al final de tota la migració, encara no han arribat els hivernants, i estem intentant veure quina ocupació fan els ocells del zoològic. Tenim aquí un mosquiter comú, que anem a anellar-lo. El primer que fem és posar-li l'anella. Les anelles aquestes porten una numeració alfanumèrica única per aquest ocell, és com un DNI. Una cosa que mirem també és la condició física de l'animal, i això es fa mirant el muscle de la petxuga. El mosquiter, aquest petit ocell que pot passar desapercebut per molts de nosaltres, té una importància vital. Amb aquest petit bec perfectament adaptat a caçar insectes, és capaç de menjar-se un terç del seu pes amb insectes cada dia. Un aliat nostre molt, molt, molt important. Doncs ja el tenim anellat. Com veieu, és una acció, ha sigut molt ràpida, però ens ha donat molta informació. I d'això es tracta l'anellament. L'anellament és una font constant d'informació. Aquest coneixement després ho aplicarem de manera científica per protegir no tan sols les espècies en concret, sinó inclús les poblacions d'ocells. Ocell de la corona, un blauet, quina meravella! Extraordinari. Havia estat anellat, és el que es diu una recuperació, ja té l'anella posada, i ara el que hem vist és que té una condició física extraordinària. El número que s'ha mirat de l'anella és el seu DNI, que és aquest Amb això, O1271. Tot està centralitzat, podria ser nostre, com podria ser d'un altre anellador d'aquí de la península, com ve d'Europa, de centre d'Europa, qualsevol banda d'Europa. I com està tot centralitzat, és molt fàcil saber d'on ve. De les dades que mireu, he vist de primer mirat les plomes. Les plomes, per veure, és un jove amb plomes mudant, és una femella, perquè fixa't amb el bec, que té una a la base, per sota, que és vermellosa. Aquest vermellet. Vermellosa, sí. Si fos un mascle, com seria? Negre, continu, una coloració més fosca. Hi ha dimorfisme sexual. Evident. I després hem mirat també unes mesures estàndards de les ales, que en algunes espècies ens pot ajudar a discriminar si és una població de centroeuropea o no. Em crida molt l'atenció això que feu de bufar sobre l'animal. Ho fem per veure si són animals, en aquest cas és per veure l'estat físic de l'animal, i en aquest cas ens ha sortit que és un metrosexual. És un ocell que té una condició física extraordinària, amb una musculatura, si us heu fixat... A la fitxa aquesta, que surt el grau de musculatura, quin número seria? Seria un 3, que és el màxim, musculatura a tope. Vermell, una coloració vermella molt intensa. Exacte. Però bueno, sí que és indicatiu que és un ocell que està aquí, s'ha quedat sedimentat al parc de la Ciutadella i al zoo. El blauet en concret és un ocell que aquí al zoo el veurem o bé en pas migratori o bé ara a l'hivern, que alguns es poden quedar aquí, romandre aquí durant un cert temps. El blauet, un ocell amb uns colors espectaculars, amb aquests blaus metàl·lics tan bonics, amb una forma
hidrodinàmica absolutament adaptada a la seva vida aquàtica, amb aquest bec que és com un arpó que travessa les làmines d'aigua en recerca de les seves preses, els peixos. Peixos que caça d'un tamany considerable i que es engoleix sencers a favor d'escata, del cap cap a la cua. Fa els nius en caus excavats a terra, de gairebé 1 metre de fondària. Un ocell que pateix molt la contaminació de les aigües. Una meravella que tenim a Barcelona, ben bé al mig de la ciutat, al mig de Ciutat Vella. Un tresor que pot passar massa sovint desapercebut. Però si no els cuidem, un dia poden desaparèixer per sempre. Necessitem conèixer-los, estudiar-los, per protegir-los. Vola, bonic!